a Santpruniana, que és casa meva, el restaurant que vaig obrir fa 25 anys. Aquest any fan 25 anys, estem emocionats. És casa meva, aquí veureu com respira aquest ambient, el tipus de cuina que fem, és totalment el que nosaltres sentim, no? Quina cuina fem? Doncs fem aquella cuina que ens dicta el territori, que ens dicta el client que tenim, que ens dicta l'equip amb el que treballem. És a dir, som una mica d'autors del lloc on som. Som en aquest país, que és un país ric en productes, ric en tradicions i ric en receptari. Per tant, la cuina que trobareu a Santpruniana és aquella cuina que té aromes de casa nostra. El corder, clar, el corder, que jo insisteixo que jo en dic xai perquè soc del Vallès i és present sobretot a l'època de primavera, que és aquest moment d'esclat, d'aromes, de sabors i de temporada. Amb la mateixa recepta de m'ho menjo ja o recepta per quedar d'allò superbé. I en diem xai a la cullera, perquè es pot menjar amb cullera, de tan tendre que és. I el que hem fet és demanar al carnisser o fer-nos-ho nosaltres mateixos. En aquest cas ja està clar que ens ho hem fet nosaltres mateixos perquè ho hem mig destrossat, però no passa res. Hem desusat una espatlla de corder. Llavors, el que farem és sal i pebre. D'acord? Llavors, ja ho tenim, sal, pebrat, i el que hi posarem és una picada. Aquesta picada... Agafem un paper de forn, imprescindible, i el que fem és lligar-lo, o sigui, embolicar-lo amb força, mirar d'embolicar-lo al màxim, i com que vull explicar que és superfàcil de fer i de qualsevol manera, i a més és que no volem tampoc que sigui un plat d'aquells de presentar concurs, sinó volem que sigui un plat deliciós. Això és el que ens interessa i que tothom es vegi en cor de fer, d'acord? Llavors agafarem el paper de plata, el paper d'alumini, d'acord? Per acabar-ho d'ajudar de... Volem més coses d'aquest xai, volem més coses d'aquest corder. Volem acabar-lo. Llavors, veus? Aquí el tenim molt... però està com rebullit. Llavors no volem aquest color. Li volem donar un toc daurat. Llavors ve ara, quan el tornem a ficar al forn, aquest corder que és així, que té aquesta forma, que és tal com raja, sense cap, el transformarem ara en un coulant de corder. Això sí que serà autovisible, no? Un coulant de corder i foie. Amb albergínia, Doncs el que farem serà untar aquests motllos amb aquesta salsa. I el que fem és folrar aquesta albergínia escalivada, en fem com un volcanet. Bueno, jo t'havia promès aquí una cosa, Sofis, i ho farem, Llavors el que farem serà aprofitar-nos d'aquesta carn, que veus, és que no cal ni ganivet ni res, perquè... Aquesta aigüeta no la tiraré, però no la llançaré per res, perquè d'aquí en farem una salsa. La posarem aquí, dintre del nostre timbalet, el nostre coulant, que hem dit, pretensiosament coulant. Llavors faríem això, i ja que hi som, ara ja hi posarem també una miqueta de fetge d'ànec. És un fetge d'ànec fresc, que es fondrà superbé. Posarem aquí, d'acord?